bueno, en streaming desde altres persones, gràcies a tots. Començarem per presentar-nos. No? Nosaltres estem treballant a la OPAE, l'Oficina de Processos i Administració Electrònica. Aquesta oficina està dintre de la Direcció General de Modernització i Innovació de l'Administració, del Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, ara. I bueno, una de les nostres missions és tot l'impuls de l'administració electrònica. Hem vingut aquí avui, bueno, doncs la difusió és una de les activitats més de les que fem. Tenim diferents eines, avui la que us volem presentar és el portaassignatures digital i per això doncs, estem aquí doncs, el Francesc Romagosa, que és la persona de l'àrea que està portant des d'un vessant més funcional el portaassignatures. L'àrea en la que jo, bueno, soc la de l'àrea del desenvolupament de l'administració electrònica, que soc la Rosa Gallego, i després també contem avui amb la presència de la Marta Cruellas. La Marta Cruellas és la persona, la tecnòloga, diguem-ne, treballa al CETITI, a l'àrea de solucions, i nosaltres hem volgut que estigui aquí present perquè farem una presentació molt funcional, però entenem que és important que al final és una eina, no? Que si hi hagués qualsevol pregunta més de caire tecnològic, algun perfil més TIC o algun aspecte més de detall, que en principi no ha de ser-hi, però podem sortir preguntes o que ja vulgui fer alguna matisació al llarg que nosaltres fem l'exposició, i hem pensat que seria interessant que estigués ella present. També perquè, bueno, també per a vegades per posar cares, no? Quan es fan aquest acompanyament amb els departaments, doncs les persones de referència sempre són amb aquest producte el Francesc Romagosa i la Marta Cruellas. Per tant, és com si, no? Tenim l'equip que acompanya amb tot això juntament, bueno, us explicaré com i de quina manera. Com ens organitzarem aquestes dues horetes que tenim? Doncs primer farem, jo us explicaré una pincellada, no? Marcaré el portaassignatures dintre del moment en el que estem. El portaassignatures és una peça que l'emmarcarem en el moment i en les caixes d'eines que tenim actualment. Després us faré una pincellada també per entendre de forma més intuïtiva què és aquest portaassignatures. Hi ha coses més funcionals que heu de fer per demanar-lo, que no. I al final el que farem és que el Francesc Romagosa entrarà al portaassignatures perquè fem alguna assignatura, algun flux, alguna cosa de forma més real. Que no vol dir que això sigui una formació perquè ja després vosaltres pugueu fer servir el portaassignatures. No us quedeu amb aquesta idea. La idea és que conegueu, que sapigueu per què serveix, per què no serveix o què puc fer amb això. Si després us oblideu de les coses exactes, no patim perquè farem l'acompanyament que pertoca en el moment que toca. Per tant, ho farem d'aquesta manera i al final farem les preguntes. Ho fem així, altres vegades es fem al moment que fem la presentació, però jo crec que per respecte a aquestes persones que estan en el territori i que avui també no estan presents, però també estan d'una altra manera seguint aquesta sessió, els dona temps a que ens enviïn aquesta informació, aquestes preguntes, i centralitzadament les recopilen des de l'escola i ens les passen i les compartim tots. Per tant, si us sembla bé, aquesta sigui la forma de fer del dia d'avui. D'acord? I bueno, doncs anem a... Ah, ja es funciona, això? Sí, perfecte. Vale, gràcies. Doncs, quina situació actual i quins reptes tenim de futur? Avui venim a parlar d'una eina, no? Que és l'eina del portaassignatures, però l'eina del portaassignatures hauríem d'emmarcar-la en el moment que tenim amb les obligacions normatives i amb els reptes que tenim cap endavant. El portaassignatures és una peça més, però nosaltres hem d'avançar amb tot un conjunt de coses, que és el missatge que jo us vull passar. En temes i desenvolupaments d'administració electrònica portem anys, des del 2001, que se us ha posat aquesta transparència, no? Des d'aquest any 2001, que va haver aquest pacte parlamentari en què totes les forces polítiques es van posar d'acord, cosa estranya, es van posar d'acord i es va fer el pistoletazo de sortida i l'inici de l'administració electrònica. Des d'aquell moment fins al 2015, que és aquesta, ja hem passat 2015, no? Però ja estem aquí al 2017, 2015, 2016. M'he marcat aquí el 2015 perquè és la data en la que tenim aquesta nova normativa, la llei 30/2015, en la que es canviarà el nostre procediment administratiu, la que es fa com un abans i un després, no? Doncs el que sí que us vull dir és que a partir d'aquesta normativa tenim molts reptes a fer, però també tenim coses fetes.
Vull dir que no canviem, hem d'estar també centrats en que tenim una sèrie de reptes, però el camí que hem fet l'hem de tenir també en compte. Quan em refereixo al camí que hem fet, us diré, per exemple, que avui per avui a l'administració de la Generalitat, pràcticament la meitat dels tràmits, un 48%, es poden iniciar pel canal electrònic. Dic iniciar, no que es puguin fer tots en electrònic. I ara veureu per què matitzo això. Per tant, s'han fet coses de consultes d'interoperabilitat, que no sé si coneixeu la PICA o si no, però que no cal saber-ho, o sigui, d'aquests intercanvis de documents i dades entre diferents administracions públiques, aquest any passat, només amb la PICA, una peça tecnològica que tenim nosaltres, s'han fet 19 milions de transaccions i amb altres actuacions vinculades a tramitació i altres aspectes s'ha arribat a fer 31 milions i mig d'intercanvis. Per tant, estem parlant que tenim certa solidesa, no?, amb el que és l'administració electrònica. Però, en canvi, clar, podeu dir, mira que bé, Rosa està explicant que tenim solidesa, que ja tenim la meitat, que fem molts intercanvis, però vosaltres, no?, què és el vostre dia a dia? Sempre faig una pregunta, no?, i els que em coneixeu que faig sessions m'agrada fer-la, perquè qui és el que a la seva taula no té papers, que aixequi la mà? Qui no té papers a la seva taula? Hi ha una persona que ja tenim pactada i sempre és ella. Molt bé, felicito. Ja vas venir a l'anterior sessió de còpia i vaig felicitar-te. I et devia un cafè i crec que no te l'he pagat. Escolta, això no pot ser, quan sortim d'aquí concretem data. Perfecte. Bueno, però jo crec que el 99,9% dels que esteu aquí teniu papers a sobre de la taula. Per tant, què passa, no? Què ens està passant? Bueno, doncs està passant això que us he posat aquí. Ens està passant que, bueno, fins ara això té el tema de l'administració electrònica, els canals electrònics, l'ús de les tecnologies, era com preferent, no? Preferent és, què prefereixes, no? Prefereixes electrònic o paper? Preferent, el canal preferent, no? Però no hi havia una obligatorietat com ara ens està arribant, no? Estem parlant d'una altra perspectiva. Ara no entraré a explicar la llei 31/2015 perquè evidentment tots l'heu llegit, però sí que com a idea general el que sí que us volia explicar és que fins ara, no?, fins que teníem aquesta nova normativa, nosaltres havíem prioritzat molt que com a mínim, no?, es poguessin iniciar, que els ciutadans poguessin posar en contacte amb nosaltres pel canal electrònic, els fronts, no?, que dèiem. I amb això hem assolit, per això us diem, mira, el 48% dels tràmits es poden iniciar, però després, internament vosaltres, a vegades potser sí que teniu una, en algun cas podeu tenir unes sol·licituds, uns documents que ens arriben a electrònic, però la vostra gestió interna com la teniu? No? Aquest és el punt. Aquest és el punt que hem de millorar. Aquesta part d'aquí, no?, en la que ara ens estan dient coses que abans no sabíem, o que no, sí que sabien que havien de fer, però que no tenien obligatorietat, ens estan dient. Tot el procediment electrònic, també la gestió interna, tot el procediment ha de ser electrònic. Què vol dir amb això? Pues que si nosaltres hem d'emetre un document, no ens serveix un document paper, hem de fer un document electrònic. Si nosaltres hem d'assignar un document, no ens servirà el boli, hem de guardar el boli i hem d'assignar-lo amb un certificat digital, normalment, o en aquest cas, que és el cas del tràmit del portaassignatures, ja ho explicaré en com. D'acord? Per tant, hem d'anar canviant el nostre sistema, la nostra forma de veure les coses, i aquest és el gran canvi, el repte que tenim sobre de la taula. Què més? Doncs, jo ara no us vull espantar en tot el que hem de fer, però trobava que parlar del portaassignatures només sense ubicar-nos en tot el que hem de fer quedaria, era una visió massa parcial com per no tenir-la en compte. Aleshores, nosaltres a nivell corporatiu, perquè pugueu fer tot això, perquè pugueu vosaltres gestionar tots els vostres procediments electrònics, evidentment els corporatius us oferim eines, no? Us oferim una sèrie d'eines en les que, bueno, pues les anirem evolucionant, les acabem integrant, ja us explicaré què tenim previst, no? Pues això, que el portaassignatures s'integri fins i tot amb altres tramitadors corporatius, vull dir que nosaltres anem avançant també amb tot això, a fer modificacions amb el front, bueno, estem en ello. Però els departaments són els que realment vosaltres heu de fer un gran canvi, heu de prendre moltes decisions, heu de fer moltes prioritzacions, i és que no sé què passa amb els telèfons, jo no els tinc apagant, no sé què més fer. Bueno, quan, o sigui, l'ús del portaassignatures únicament
pot ser una de les peces, però que vosaltres us heu de replantejar és els vostres procediments, heu de transformar els vostres processos, passar-los a electrònic. Això què vol dir? Revisar-los, no? Entrar en tot el tema de simplificació, qüestionar-los si realment aquell document cal signar-nos o no cal signar-nos, qüestionar-los si ha de passar una persona a una altra per signatura al visible o no cal. Vull dir, hem de qüestionar-nos moltes coses. I a més, també el que... Una de les coses que també m'agrada explicar és que som una, bueno, la mitjana d'edat de l'empleat públic és, bueno, pues no és baixa, no? Són persones, jo la primera, doncs que no hem nascut basats en aquestes tecnologies, hem anat, no? Mica en mica, no? incorporant-nos, i escolta, doncs ens anem sortint, déu-n'hi-do. Però sí que és veritat que hem de ser conscients i de que, bueno, doncs que no és com els nostres fills, que hi ha aquests nens que ja neixen, no? Amb aquesta tecnologia incorporada. L'altre dia sentia, crec que era a Londres, d'una senyora que estava, d'una senyora que la va salvar el seu fill de 4 anys perquè va agafar un mòbil, va cridar la Siri, va posar el dit de la mare, que teòricament estava morta, amb el dit del telèfon, es va identificar, va cridar la Siri i la Siri va contactar amb el seu 112, diguem-ne, i van poder venir a salvar la mare. Vull dir, això és el que em refereixo. No estem nosaltres en aquest món encara, però no això és una excusa. Vull dir, tots hem d'acceptar que les noves tecnologies, que tots estem acostumats a un paper i que el fet ara de que entrem en plataformes, de que entrem en fronts diferents, tot això ens pot generar cert neguit. I hem d'assumir-lo i hem d'estar tranquils, perquè mica en mica ho farem. Tots ens acompanyarem, compartirem les pors i ho farem. Vull dir, i que també és bo compartir això. Que a vegades, ai, és que hi ha reticència per incorporar no sé què, és millor expressar, això m'hi escolta jo, si no m'ajuda ni m'ho expliquen bé, no, però si m'ho expliquen bé, jo m'hi sento segura, no? Doncs això, fem aquest canvi, però fem aquest canvi ben fet i tenint en compte tot l'impacte que té en cadascú de nosaltres, no?, aquests canvis. I per això, doncs, estem aquí fent difusió, s'han de fer formació i hem d'avançar tot el que vosaltres necessiteu. Bueno, aleshores, que... Quines són les eines que nosaltres us oferim, no? Jo ara no entrarem totes les eines, però sí que, la idea a nivell transversal és que aquí, per exemple, us he posat coses, actuacions, que quan les estem treballant en paper tothom les troba normals, no? I fer una aportació de document, fer una notificació, fer un pagament, fer una consulta, validar una consulta d'interoperabilitat, fer requeriments de documentació... Valida identificacions, valida signatures, són coses que estem acostumats, no? Que en el paper ve, ah, sí, mira, valides, o si has de fer una notificació, doncs ja tenim els nostres mecanismes, no? Com sempre, s'envia. I nosaltres el nostre objectiu és precisament aquest, que puguem tenir sempre una eina per oferir-vos i que pugueu fer totes aquestes actuacions, però de forma electrònica, d'una altra manera. I el portasignatures seria una peça de totes aquestes que tenim. I ara només us les he posat simplement perquè us doneu una idea, però no pretén que ara explicar-les ni molt menys. Tenim diferents peces, des de peces més petites, més grans, des de sistemes d'informació transversal, gestors... Tenim també tot el tema d'arxivístic, resol... Vull dir que, bueno, tenim una sèrie de peces que ara no us vull explicar. Simplement voldria... que prenguem consciència del que estem parlant. Sí? Bueno. Nosaltres avui us parlo de lo que és el portasignatures. El portasignatures, pues, com insisteixo, és una peça més de les que tenim. I aleshores vosaltres, no, pues, us podeu preguntar sí, molt bé, i per què hem de fer servir, no? Quins avantatges tenen aquestes peces corporatives, aquestes eines gestionades de forma transversal. Bueno, jo el que sí que us puc dir és que nosaltres les desenvolupem, no? Vostès passeu a ser clients. En el cas del portasignatures, per exemple, que és el que expliquem avui, no cal que cadascú de vosaltres es posi en contacte amb la seva àrea TIC, faci una sèrie de descripció de les necessitats, es faci una previsió pressupostària, després faci tot el temps que requereix un desenvolupament, sinó que d'això ja s'han encarregat a nivell corporatiu i la peça que se us dona és la que l'oferim per tota la Generalitat. Què vol dir això? No totes les peces, no? Sempre són al gust de tots, o a vegades sempre quan tens una peça tecnològica requereixen canvis i evolucions. Doncs nosaltres el que farem és recollir les vostres demandes, estudiar-les a nivell transversal, segurament farem un grup
a nivell de tots els departaments per compartir tot això i bueno, pues anirem fent i anirem evolucionant aquesta eina. Per tant, no us haureu d'encarregar ni dels evolutius, perquè ja els farem nosaltres, sou consumidors. Vosaltres el que heu de fer és, aquest vestit que m'he comprat, pues resulta que ara em va gran o em va petit, no? I necessito que m'ho retoquis. Però clar, hem de veure si aquesta mida també li va bé a l'altre departament, a l'altre i a l'altre. Per tant, hem de ser assenyats amb els canvis que fem. També dir-vos que quan fem aquestes peces, nosaltres darrere no les fem, o sigui, no són unes peces que no està només quan desenvolupem eines. Fem tot un equip, un equip en el que intervenen les tecnòlegs, en què intervenen els funcionals, en els que intervenen juristes. Per què? Pues perquè hem de garantir tota la seguretat tecnològica i jurídica. No? Ara estem pues, modificant totes les eines per complir la llei 39/2015. Quan tenim canvis de tot el tema d'interoperabilitat, pues, igualment, agafem i incorporem això a les eines. Per tant, nosaltres sempre estem eines constantment canviant, però clar, les canviem a nivell transversal i no cal canviar-les cadascú de les eines que podeu desenvolupar vosaltres. Per tant, és l'avantatge que jo crec que tenim. A més, dir-vos que, bueno, quan fem les eines, no és el mateix fer una que feina eines, i aleshores pues, la usabilitat, no? Sempre les intentem fer més fàcils, dels errors sempre se n'aprèn, no? I aleshores pues, anem com evolucionant i fent les coses de millor manera possible. Dir-vos que en el cas del portaassignatures és una mica especial, perquè el portaassignatures no és una eina feta a mida. El portaassignatures, i aquí tinc la Marta, que si no em corregirà, és una eina, és un producte de mercat, és de Via Firma, i aleshores bueno, pues, ha comprat aquest producte, i aleshores bueno, pues, sí que tenim identificats evolutius, com sempre, però això és normal, és el més normal del món, i aleshores pues, hem d'anar buscant sempre el punt just en el que podem pactar amb el proveïdor que ens faci aquest evolutiu o no, quin impacte té, bueno, totes aquestes coses. Més. Aleshores, i ara si entrem a explicar què és el porta, o per què necessitem un portaassignatures. Doncs necessitem un portaassignatures perquè, ja ens ha quedat clar, no? Encara tenim molta assignatura en paper. Hem d'intentar posar les coses fàcils perquè aquest paper pugui desaparèixer, perquè ens han dit que la nostra gestió ha de ser, i els nostres procediments s'han de gestionar de forma electrònica. Per tant, hem de començar a fer aquest pas. El portaassignatures és una que ajuda, no? Que ens ajudarà a poder signar aquests documents electrònics de forma molt més senzilla. Què és el que ens passa també? Ens passa que actualment, quan imaginem-nos un CAP, no? que té per signar diferents documents. Però aquests documents resulta que són de diferents aplicatius. No? I aquesta persona pues, ja veiem que, ostres, ara has de signar això, que és de tema de personal, pas, entrar aquest aplicatiu, ara resulta que això és d'un altre tema de comptabilitat, has d'entrar un altre aplicatiu, ara tinc un altre, has d'entrar un altre aplicatiu, tot el que aquesta persona es passa el dia entre un aplicatiu, un altre aplicatiu, un altre aplicatiu, s'ha d'autenticant una vegada, una altra vegada, una altra vegada. A més, resulta que va al correu i li envia a la secretària, escolta, mira, que m'han passat això perquè signis aquest document. O sigui que, a més, té ja no només els aplicatius, que entre ells no, bueno, no està el single sign-on, vull dir que d'alguna manera han d'anar identificant-se cada vegada que entra a l'aplicatiu, sinó que, a més, pot tenir coses que li venen per correus o per altres vies, no? O per una balissa o per on sigui. Per tant, aquesta persona, bueno, hem posat que li fem perdre molt de temps. I com que li fem perdre molt de temps, el que hem de fer és, pues això, és ajudar-lo a posar-li la vida més fàcil. I per què l'hem de posar la vida més fàcil? Perquè normalment les persones que signen estem pensant en un perfil, podríem dir-li per què no, un perfil VIP, no? Ens signen els càrrecs, signen consellers, secretaris generals, directors generals, ens signen també responsables o tècnics amb certes responsabilitats, com serien la intervenció o càrrecs d'assessoria jurídiques. Vull dir que tenim un conjunt de persones que precisament per ells el temps és or, no? I que nosaltres els hem de posar fàcil. Doncs què és el que hem, la idea de portaassignatures, com nosaltres l'hem pensat o l'hem volgut estructurar? Doncs ja us he explicat, no? Tota la problemàtica que tenim i nosaltres ens interessava poder oferir a aquest senyor que tenim aquí, que és el signatari, aquella persona que ha de signar, li hem d'oferir que no hagi d'anar a aquest aplicatiu, aquest, se'n vagi a mirar el correu, se'n vagi a mirar la balissa, se'n vagi a mirar no sé què,
sinó que li hem d'oferir un únic lloc, un sistema únic i integrat per signar, que pugui tenir una pantalla en la que digui, molt bé, què haig de signar avui? I no m'hagi d'anar a 30 puestos. Jo avui haig de signar això. Doncs vinc aquí, obro i signo. Això és. En realitat, no m'agrada mai fer la comparativa amb el paper, perquè sempre dic que no és una bona opció, no? Perquè el paper és diferent, però en aquest cas crec que és gràfic. O sigui, en el cas en què nosaltres portem, jo me'n recordo haver portat aquells portaassignatures, no? Que me'n recordo que eren negres alguns i vermells, és de la meva època. Ara no sé, però... Són. Bé, doncs veig que eren de qualitat, perquè no s'han fet malbé. Bueno, doncs aquests portaassignatures que teníem, no? que posàvem, no? separadors, no? i allà posaven tot posadet, doncs quin missatge l'estaves dient al teu cap? Escolta, tranquil, aquí tu quan signes ho tens tot aquí, el d'avui ho tens tot aquí, no pateixis. I allà tenia el que havia passat un altre tècnic, no? Doncs això és el mateix, que li puguem dir, mira, obre aquí, que aquí tens tot el que t'han passat els teus tècnics de la secretària, el que t'han enviat d'on sigui, i aquí només un únic puesto, estiguis tranquil, que és on has de signar, d'acord? Aleshores, a més, altres, a vegades també, segurament que algú deu estar pensant, sí, però jo al meu cap li poso la mosca, clar, i ara com li faré? Pues també, el portaassignatures, no, escolta, les coses són així, hem de parlar claro i meridiano, doncs també el portaassignatures, ja veureu que té també una funcionalitat, que és la de el vistiplau, que després ens ho explicarà. Vull dir que d'alguna manera m'he intentat fer les coses com ens sentim còmodos, però també pel canal electrònic. Aleshores, fixeu-vos que sempre estem parlant d'una persona, el rol de signador. No estem parlant de sistemes en la que hi ha una signatura automatitzada, que és la pròpia màquina que signa. No estem parlant d'això, estem parlant en el que sempre hi ha una persona que té necessitat de signar, que en aquest cas, o sigui, aquest rol que li diem de signatari. Sí? Vamos. Doncs continuem. I dalt, jo al revés. Bueno, aleshores, què hem construït, doncs? Hem construït, aquí només us poso una petita imatge, perquè veieu que com és el portaassignatures. Ara després el francès entrarà i ens ho explicarà, però nosaltres el que hem intentat és buscar que sigui un únic frontal web signatures, on aquesta persona hi vagi, i que a més sigui usable, sigui fàcil i intuïtiu. Per això, a veure, aquesta part que diem sempre que sigui usable, bueno, és el que ja tenim entre mans amb altres eines que tenim. Si coneixeu la balisa, és molt semblant també, intentem que s'assembli o més a un Gmail. Vull dir que és la línia ja habitual que tenim. Aquí no entraré perquè això és la part que el francès us explicarà, que és la part molt més pràctica. Però aquest és el producte resultant, no? On tindríem sempre aquest signatari entrant. Nos imaginem-nos aquí el senyor entrant en aquesta pantalla i dient, vale, vinga, vaig a fer avui la feina que em pertoca. Però clar, ens hem de qüestionar, no? Quines són les actuacions que pot fer, configurar, preconfigurar, fluxes, però això jo no vull entrar. Però perquè aquest senyor, el signatari, pugui venir i signar, s'haurien d'haver fet prèviament algunes actuacions. Quines són actuacions que cal fer prèviament a que jo, com a signatari, pugui signar? Doncs podem fer dues coses, no? Podem fer dues coses. Si nosaltres tenim un sistema d'informació departamental o un sistema d'informació transversal, aquí he suposat departamental, però pot ser transversal també, només faltava, doncs podem fer que ens posem en contacte amb la nostra àrea TIC i conjuntament, tots plegats, no? Es planifica aquesta integració, miro la Marta perquè és cosa tecnològica i no sé que em renyi, i aleshores el que hauríem de fer és integrar-lo amb el nostre portaassignatures, no? Aquestes dues peces es puguin parlar i interactuar entre elles. Aleshores, què passaria? Que si aquí tenim aquest frontal, no? Que estem parlant únic frontal, podem integrar-li un back-office, es pot integrar amb un altre back-office, es pot integrar amb un altre back-office. Per què? Pues perquè aquesta persona li pugui arribar el mateix que li posava en portaassignatures, el que és de personal, el que és del registre de no sé quantos, o el que és de diferents de temàtica, li pugui arribar de forma automatitzada al frontal aquest per signar.
Però perquè això ho tinguin d'aquesta manera, caldria fer una sèrie d'actuacions en col·laboració amb l'àrea TIC i heu de fer, bueno, reservar una mica de pressupost per poder fer aquestes integracions. Això l'hauríeu de planificar. I també li arribaran les peticions per l'assignatura, però també els visiplaus, tot, vull dir, li arribaria tota aquesta configuració del flux i fins i tot les peticions. Sí? Però segurament, si us pregunto si tots teniu sistemes d'informació o back-office, com estem més acostumats a parlar, per la gestió vostra del dia a dia, tots teniu sistemes d'informació, back-office, sí? Tots? O hi ha algú que diu, jo tinc documents electrònics que jo no tinc on guardar-los, no tinc com gestionar-los, sí? Sí? Bueno, sort que aquí hi ha una persona a primera fila que fa així una mica. Jo crec que sou més, però que esteu una mica tímids avui, vinga. De ser sincers, sincers, no passa res. Bueno, algú més que s'animi a aixecar la mà i dir, jo no tinc back-office, sí? Ui, que tímids. Molt bé. No, també, perfecte. Un sistema de gestió. Sí. I a les carpetes, la unitat de xarxa, perfecte. Doncs, en aquest cas, vull dir que l'única cosa que volia... Un moment. L'única cosa que volia reflectir és que és una realitat, això, no? De que existeix, que no sempre per gestionar un document electrònic o un procediment intern o extern, tens un sistema de gestió, un back-office, no sé com li podeu dir. Aleshores, d'aquesta manera no tenim què integrar amb el portaassignatures, no? No tenim què integrar. Bueno, doncs també podem fer ús del portaassignatures, però ho hem de fer d'una altra manera, perquè aquesta pantalla, dèiem aquí, pugui accedir-hi al signatari, no? Podem fer dues coses, ja us he dit que integrem sistemes i si no tenim sistemes a integrar, què és el que passarà? Que treballarem també amb aquesta pantalla, directament amb la pantalla, amb aquest frontal web únic, treballarem sobre ell, però aquí poden haver-hi més rols, que després us explicarà el Francesc, que poden preparar, no? Poden preparar tot aquest flux perquè li puguin anar arribant les peticions. És una es preparen aquest flux de forma manual i es configura també qui cal que signi, qui no signi, els visiplaus, però es configuraran de forma manual. Per tant, també podeu fer servir el portaassignatures si no teniu sistemes de gestió a integrar. A veure, què és l'ideal? Home, doncs l'ideal seria que integréssim els sistemes, perquè és lo suyo. Però, si no tenim, hem d'anar a aquesta altra via. Però, Marta. Sí. Per això tenim aquest petit i també. Tothom té back-office. Doncs. Sí, clar, però bueno, aquí he vist molt back-office. Aleshores, aquí triomfarem, Marta. Integrarem molt. Bueno, és broma. Aleshores, perquè veieu que són la gestió de fluxos, les podeu fer de diferents maneres, d'una forma o d'una altra. Fins aquí ho tenim clar, perquè sí que és important entendre ben bé com juguem amb el portaassignatures. Sí? Vamos, venga. Aleshores, ara us explicaré alguna de les funcionalitats que tenim amb el portaassignatures. Primer de tot, per fer servir el portaassignatures hi ha una gestió d'usuari prèvia, però això de moment m'ho aparquem. Us heu de quedar amb la idea que quan accediu al portaassignatures és tan simple, hi ha diferents rols, i és tan simple com quan accediu a l'ATRI. A veure, vosaltres, si normalment accediu amb el certificat digital en el vostre TECAT, podeu accedir-hi, i si no, podeu accedir-hi amb el vostre usuari i contrasenya, no? Jo que posem el nostre NIF i la contrasenya, cap problema, i accediu a això, igual. No hem de pensar que perquè sigui un portaassignatures, per tot necessitem tenir un TECAT. No, necessitarem tenir un TECAT, únicament en el cas de que tinguis el rol de signatari, perquè clar, és com si vols signar no tens boli, doncs necessites, no, això per signar, és d'aquí sí que has de tenir la TECAT i que la necessiti, doncs ja tenim els mecanismes, a cada departament hi ha un responsable perquè s'encarregui d'això. Sí? Què més coses? Com us explico el portaassignatures, sempre hi ha una sèrie de coses, de garanties, que aquí he volgut apuntar alguna perquè veieu com ho tenim. El portaassignatures està integrat amb la P6, que és igual el que és la P6, no importa que no ho sapigueu. El que us dic que és una peça que ens ofereix el Consorci, l'Administració Oberta de Catalunya.
I aleshores, què és el que fa? Pues el moment en el que hem d'assignar, doncs, de forma automatitzada, no? Es visualitza que el certificat està vigent, perquè pot ser que aquest certificat, pues, ja no estigui vigent, ja caducat, i aleshores ja no serviria, i això ens ho avisaria. Signaria igualment, però ens diria, ep, això està caducat. I després nosaltres això podem revisar-lo. I després, a més, també, quan s'assignen, si a més d'una signatura, el que sigui al final, es valida que aquestes signatures són vàlides. També això ho fem mitjançant ajuda del consorci, d'aquesta P6 que té aquestes funcionalitats. Per això, quan abans us explicava que nosaltres ja estem al cas i vetllem perquè compleixi tots els requeriments normatius, jurídics, tecnològics, doncs són aquestes coses que ja anem pensant, no? De quina manera hem de fer totes aquestes coses. Comentar-vos que amb el tema de rols també us ho explicarà, però que hem intentat que els rols siguin els més ajustats possibles a les necessitats del nostre dia a dia, no? Hem posat un rol de col·laborador que és pràcticament el perfil de la més administratiu que tenim ara, no? Que ajuda i fa molt suport al CAP, en la que ell prioritza les coses, en la que li suggereix que ha de signar que no. Bueno, doncs aquest rol el tenim, ara el veurem. Que també el nostre dia a dia és que la gent pot marxar de vacances, posar-se malalt, també hem previst tot el tema de la delegació d'assignatures, o sigui que amb això també hem d'estar tranquils. Més funcionalitats que tenim i que us he destacat. Doncs, si som uns clients VIPs, no?, els que tenim i que hem d'assignar, què és el que els interessarà? Els interessarà guanyar temps, no? Els interessarà poder signar de forma massiva, que pugui dir, mira, escolta, jo, com que ja suposa que ha revisat i tot el vistiplau i aquesta persona hi confia i ha revisat el contingut, doncs en el moment en què el que ell vulgui fer és únicament signar, que pugui dir, mira, escolta, jo faig una signatura massiva, agafo tot aquest bloc i signo. Aleshores, això serà fins a màxim 50 peticions. Aleshores, aquestes peticions les signes, les selecciones, diguem-ne, en bloc, però s'assignen una a una. Cadascun dels documents sortirà signat, Vull dir que això sí que hem de tenir-lo clar. Després també una altra de les coses que tenim de funcionalitat és que nosaltres en una mateixa petició podem tenir diferents documents que sigui necessari signar i aleshores el que fem és una signatura de tot el PAC, diguem-ne, una signatura única. Aquí hi ha una sèrie de limitacions de pes i tal, però això després ja ho comentarem. I un aspecte que sí que m'interessaria molt, que quedés molt clar. A veure, amb el portasignatures, evidentment, tenim documents, no? Perquè, evidentment, tenim un document, com a mínim hi ha un document que el volem signar. Després podem tenir altres documents que siguin de suport, podem tenir altres documents, però com a mínim hi ha un document a signar. Aquest document, igual que els altres, nosaltres actualment els guardem 100 dies, diem 100 dies, bueno, 3 mesos, 100 dies, com vulgui calcular-lo, el guardem amb els nostres repositoris. Però no és un repositori. Nosaltres aquest document, passat aquests dies, s'esborraran. Ho dic perquè tots i cadascú de vosaltres heu de vetllar perquè us baixeu aquest document, seguint els criteris arxivístics que tingueu i que us determini cada a Arxiver o JM departamental. Això sí, que només tenim el cas en el que només podem guardar una unitat de xarxa, pues bueno, pues una unitat de xarxa, que el podeu baixar ja directament al vostre sistema de gestió i a més aquest està integrat amb un gestor documental, perfecte. Cadascú amb les possibilitats departamentals que tingui. Sí, això sobretot que ens quedi molt clar, que no deixeu la documentació allà perquè s'esborrarà i aquesta documentació, si ha de formar part d'un expedient, es perdrà. D'acord? Per tant, això sí que senyals d'alerta. Després, fluxos d'assignatura. Podeu configurar els fluxos d'assignatura com vulgueu. Ara això ja us ho explicarà Francesc, amb visiplaus, sense visiplaus, que passi per un, després per l'altre. Això us ho explicarà molt bé el Francesc. Simplement dir-vos que és flexible l'eina, que d'alguna manera permet fer seguiment dels fluxos, que tenim sistemes d'avisos, que podeu afegir comentaris, que podeu afegir documents que no siguin signables i que siguin de suport. Vull dir que tot això ho tenim. Que fins i tot quan pugeu un document si no és PDF, us ho pot passar a PDF de forma automatitzada, que és una eina que hem intentat que sigui el més fàcil possible. Que fins i tot el tema de la signatura surt també, hem fet una petita plasmació gràfica, ara ho veureu, amb el primer full de conforme aquesta signatura, conforme està signat aquest document.
Però amb això m'agradaria dir-vos que a vegades, com que estem fent aquest canvi entre del paper a l'electrònic, a vegades ens genera cert neguit o incertesa, no? I encara pues, veiem, estem molt preocupats perquè a vegades fins i tot puguem escanejar, no? Allà la rúbrica i que surtin coses visibles amb els documents. No ens hem de preocupar per això. El que realment val, si està un document signat o no, és aquesta part que quan tenim el document obrim a la banda esquerra i allà surt un petit desplegable de signatura i allà veiem si realment aquest document està signat correctament o no. Això sí que us recomano que ho feu. Després, si n'hi ha una gràfica que pinti allà la meva signatura escrita, escanejada, o això és accessori. A vegades és més soroll que una altra cosa, no us preocupeu per això. ¿Vale? I dit això, que, bueno, pues que temes de futur, doncs que estem parlant sempre del futur, no? És que anem tan ràpid que tenim un producte, no? I ja surt un altre, no? Això és com la vida real, que compres un mòbil i al cap d'un any aquest mòbil ja ha quedat obsolet. Dic, cony, què ha passat? Doncs aquí és igual, no? Doncs creem el producte, ens costa molt i passa un any i dius, ja li falten coses, no? Doncs fins ara sempre hem estat parlant de que aquesta signatura l'hauríem de fer des d'un ordinador. I aleshores el que nosaltres volem és que, clar, si estem pensant en un perfil VIP al càrrec o persones de responsabilitat que tenen molta mobilitat, a nosaltres el que ens agradaria és que en el futur es pugui fer la signatura des de dispositius mòbils. I, bueno, i això ja hem estat treballant i de seguida que, bueno, podem disposar d'aquesta signatura al núvol, que es doni certes garanties i tal, són les coses que la tenim en el nostre full de ruta, però que avui per avui no us ho podem oferir. ¿Vale? I bueno, si a algú li ha quedat algun dubte i diu, sí, molt bé, però jo a mi m'agradaria fer ús d'aquesta eina, que estaria encantada de que sortíssim amb aquesta idea, doncs què és el que haig de fer? Quedeu-vos amb la idea de que us heu de posar en contacte amb les àrees d'organització. Les àrees d'organització de cada departament són les que us acompanyaran, perquè a més les àrees d'organització estan en contacte amb nosaltres, ja els hem demanat un referent pel portasignatures i són les que nosaltres tenim com a referent nostre i ens anem sempre coordinats. I aleshores què fem? Doncs en el moment en què necessitem això, us poseu en contacte amb l'àrea d'organització. Ells ja us he dit abans que calia fer una gestió d'usuaris que per vosaltres és transparent, ells s'encarregaran de fer aquesta gestió d'usuaris, vosaltres només entrareu ja com pugueu amb aquesta paraula de pas o si voleu amb la TECAT, però per autenticar-vos, i us donaran tot el suport que necessiteu. Ells també, com que estem en una primera etapa del portasignatures i som molt conscients, nosaltres el que estem fent ara és també acompanyar tot el que podem. El que intentem és que si ens ho demanen d'aquesta manera fem una coordinació inicial en què fem reunions conjuntes entre l'AUPAE, els representants nostres, que estan aquí, sobretot van ells, la Marta i el Francesc, i amb l'àrea d'organització, també pot ser que vingui la unitat interessada en implantar el portasignatures, i a partir d'aquí es determina doncs, què és el que cal, si cal fer una formació més específica, si, com es prioritza, si comencem primer per aquí, per la unitat de no sé què o per l'altra unitat, no sé, dibuixeu una mica tot el que necessitem. Per això a vosaltres només la idea de la transparència anterior de que us poseu en contacte sempre amb les àrees d'organització. Després, si ens preguntem en quina situació estem actualment, sempre, bueno, el portasignatures té poc temps i el que hem avançat més, com és normal, és que es facin aquesta, s'està emprant per el seu consum, però per consums manuals, per aquest flux que entrem nosaltres amb aquest web que tenim únic i per aquí fem aquesta configuració del flux i després fem per aquí enviem les diferents peticions. 10 departaments ja estan treballant amb aquesta, fent servir el portasignatures digital i avui m'agradaria destacar, per exemple, que aquest dematí a primera hora he tingut una reunió que ha anat a Interior, a la Direcció General de Policia, i estàvem parlant del tema i em deia, nosaltres fem servir el portasignatures i estem molt contents, diu, fins i tot estem treballant amb la interventora i està signant i he pensat, oh, quina alegria, m'ha alegrat al matí, ja s'ha pensat, això ho hem de compartir i per això ho comparteixo amb vosaltres. Vull dir que d'alguna manera veiem
que bueno, pues que comença, no, una eina nova, una eina que està començant a rodar, doncs ja tenim clients que realment estan veient aquesta, aquest guany, no, i aquests avantatges amb el seu ús. Per tant, bueno, jo ja també m'han dit algun evolutiu, vull dir, tot s'ha de dir, i també hem pres nota, vull dir que aquesta és la gràcia, no, el que puguem compartir aquestes coses, les coses que veuen bones i aquelles coses que troben que hem de millorar i que hem pres nota. Tenim també algun centre del sector públic, perquè evidentment tot el que és el sector públic de la Generalitat doncs, es pot fer servir, tenim la GAUR, tenim l'ICS, tenim l'Agència Catalana de Residus, ho dic també perquè comencin a sonar bueno, qui està fent servir i qui no. Dir-vos que, per exemple, aquest portaassignatura, si vosaltres voleu fer un flux entre la Generalitat o un ens de la Generalitat i un ens de l'administració local, no és possible, està pensat per la Generalitat. Per què? Perquè la condició que tenim és que estiguin dones d'alta a GICAR, directori corporatiu. ¿Vale? És com ho tenim, perquè això també a vegades genera alguna distorsió. I si em pregunteu i, bueno, i quins sistemes d'informació back-office tenim integrats, pues, bueno, tenim integrat el CIFECAT, des del Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda, que és el que tenim integrat, i Economia, bueno, Vicepresidència i Economia, és un departament que ha apostat fort per portaassignatures des d'un principi, ja hem estat anant molt de la mà amb ells, i estan treballant ja, alguns estan a pre, altres estan una mica més endarrerits, però estem treballant, bueno, doncs amb aquest conjunt de sistemes que us he posat aquí, el CatJoc, el ReaCat, el TEC, l'Espiriu, i a més també tenim l'Agència Catalana de Residus, que també està treballant en la plataforma d'integració de serveis. I corporativament, evidentment, vull dir, nosaltres creiem en el que fem, i per tant també, no sé si coneixeu el tramitador genèric, és un gestor de processos que amb aquesta... que pot servir per diferents tipus de processos que no siguin ni subvencions ni que estiguin vinculats al Pla de la FUE, però tota aquesta resta de tràmits que es poden gestionar pel tramitador genèric que tenim. Coneixeu el tramitador genèric, algú de vosaltres? Treballeu amb ell? Sí? No? No. Bueno, doncs el tramitador genèric no és el que explicaré avui, però sí que penseu que tenim un sistema de gestió corporatiu i que nosaltres ja hem fet un primer estudi per poder-lo integrar amb el portaassignatures. Per tant, en el futur, espero, no, pues no sé en quina data, perquè tot el tema pressupostari s'ha d'acabar lligar i valent, que us pugui dir, mira, pues també aquest tramitador genèric el tenim integrat i amb el portaassignatures, i quan entra un document, imagineu-vos, entra un document... que s'ha assignat o s'ha enviat a signar pel portaassignatures, és un document, és d'assignar-lo pel portaassignatures, tornes al tramitador genèric i fins i tot com que el tramitador genèric està integrat amb la solució que tenim d'arxiu, que és l'Aresta, que no sé si la coneixeu o no, doncs directament ja tindré tot el tema arxivístic també resolt. Clar, imagineu-vos, no? Per això us ho dic, com poden avançar les coses i d'un granet, no?, que és el portaassignatures a tot el que... el recorregut que té. Dir-vos també que bueno, segurament ens han quedat informació que estaríeu interessats en conèixer i convidar-vos a que tenim la intranet de processos i administració electrònica, que no sé si coneixeu, és l'intranet de l'OPAE, que aquí el que pretén és informar de totes, tot el que són el món de l'administració digital, i que hem posat un apartat també del portaassignatures, que també si el voleu consultar, enriquir-nos més, doncs estem a la vostra disposició. I jo per part meva, fins aquí, i ara us deixo amb el Francesc Romagosa, que és el que realment us ensenyarà l'eina.